Aquesta festa avui és per inaugurar el casal de barri Joan Alcover, que està situat en el barri de Ses Veles, que a la fi, després de tant d'esperar, podrem gaudir d'ell. Ha estat un projecte llarg des del punt de vista arquitectònic, llargament reivindicat també pel barri, però al final el tenim, que és l'important. I jo crec que l'important és que tenim no un equipament de l'Ajuntament aquí en el barri, tenim un equipament pel barri i des barri. El que és casal de barri se dirigirà des d'aquí pel veïnat d'aquí. Per les entitats que varen guanyar un petit concurs que varen fer, que és l'associació de veïnat de Ses Veles, entre Forc i Anem. Ells han fet un projecte molt interessant, d'activitats socioculturals, de caràcter més social, educatiu, etcètera, etcètera. Però a més ha de ser una programació absolutament flexible. En aquest casal hi ha tres plantes. Està a de baix, que tenim la sala gran, que li deim, que és per les exposicions. A dalt hi ha tres sales multiusos, que van amb una porta corredera, i la biblioteca, que està a dalt, el pis de dalt, que això sí que a mi me fa molta il·lusió, i veig que els veïns i veïnes tot estem demanant i els al·lots, que és algo que ens fa moltíssima il·lusió que estigui, sobretot per els que ens agrada la lectura i per els al·lots que venen a estudiar. Altres que vendreu a fer llegir o quines activitats voleu fer? Bàsquet, tenis, biblioteca. Evidentment és la destinació que tenim prevista, és a dir, que això sigui veritablement un espai de participació, de la participació de la gent del barri. No, no, no.